Hola, sóc el Pol Masdeu Canyelles i sóc el lector de català a la Universitat de Sheffield. Un dels principals objectius de la comunicació serà explorar quines potencialitats té el cinema a l'aula. D'aquesta manera, mirarem com hem treballat i avaluat diverses pel·lícules, amb quines activitats culturals les hem treballades i també posarem especial èmfasi en una unitat didàctica en què els estudiants del nivell més avançat han posat subtítols en anglès a un curtmetratge rodat en català.